al poble d'Ibi i a tots els que estan veient-nos a través dels diferents canals de televisió, gràcies sempre als mitjans de comunicació. I primer que tot el que fem és donar un recordatori als pregoners, en aquest cas pregoneres, per haver-nos emocionat i haver-nos fet recordar tantes coses. Moltes gràcies. Bona nit a tots i benvinguts a la presentació d'una nova edició de la revista Enfarina, la número 15. En primer lloc, sempre agrair la total implicació d'Àngel i Miquel Asensi, dos germans que uneixen il·lusió, fe, constància i potencial, que trauen temps d'on faci falta per tal d'assolir una publicació que recopila textos i fotografies aportats per tots els agents implicats en la festa i que ens permet viatjar al passat, prendre el pols al present i somiar el futur de les nostres festes d'hivern. Vull destacar també l'importantíssim paper de la taula d'hivern. Després d'uns mesos formant part de la mateixa taula, treballant amb persones voluntàries que fan la seva tasca de manera desinteressada, no puc fer més que donar les gràcies a cadascú dels components, ja que amb el seu treball i dedicació al llarg de l'any fan possible que puguem sentir goig un any més de les nostres tradicions i el verdader significat de les festes d'hivern d'Ibi. Com no, no puc oblidar-me de totes les persones que participen directa o indirectament, moltes vegades invisibles, però indispensables per al desenvolupament de la festa. Sense elles, res d'això seria possible. Les persones que estimen les festes i tradicions d'un poble fan tot el possible perquè es mantinguin en vitalitat i salut. Hem depositat tota la nostra confiança en els grups que envolten la festa. Sabem que estan formats per autèntics defensors de la tradició. Al mateix temps, busquem camins per adaptar la festa als nous temps. Depositem la nostra esperança en la promoció de la festa que està fent-se en els diferents departaments i regidories, en les escoles, instituts, associacions i altres entitats. I depositem la nostra il·lusió en cada acte, en cada moment, en cada mirada, cada encontre que es produeix des d'esta mateixa nit fins al 6 de gener. La màgia està molt present a les festes d'hivern. El record per suport a aquells que ja no estan entre nosaltres i que des del cel també ens ajuden, però bé. El llibre Enfarina't, a través dels seus articles i mencions, és l'engranatge perfecte per a refermar i transmetre el valor de la nostra festa i que tots puguem ser partícips del patrimoni tan variat i enriquidor que té el nostre poble. Finalment, només em queda desitjar-vos que visqueu uns dies inolvidables, que convideu a tot el món a participar de cadascú dels actes i que puguem estar orgullosos de les festes i tradicions del nostre poble. Ànima a tots i anem a fer festa. Bon Nadal i bones festes d'hivern a tots. Abans de tot, donar l'enhorabona a aquesta parelleta que tenim ahir. Ho heu fet molt bé, m'agrada molt la naturalitat. Donar les gràcies a l'Ajuntament d'Ibi, en aquest cas Luisbi, com a regidor de Festes i Tradicions, i l'alcalde Rafa Serralta, per preocupar-vos de mantindre la memòria d'aquest poble. Sabeu que ho fem breu perquè bàsicament fa molt de fred i perquè la gent té ganes de fer barcella, de parlar entre vosaltres, i per tant només vaig a donar unes xifres i que cada vegada si aixina per damunt, en aquestes xifres tenim clar un poc per on pot anar aquestes festes d'hivern. Bueno, abans de començar, dir-vos que la revista és un compendi de moltes persones, Maria José d'ací de l'Arxiu, Sarri, el meu germà i jo, però són moltes les persones, l'Associació de Reis Magos, moltes persones que fan que totes aquestes coses siguin possibles.
Anem a les xifres. 1636. 1636. Primer acte d'un llibre que es deia El llibre de Cabildos, on ja hi havia una referència de les festes de Santa Llúcia. 1636. És a dir, quasi 500 anys. Aquí tindreu en compte. 1797. 1797. En un altre llibre d'actes que era conegut, hi ha un permís, o es demana permís per a ballar, per a fer balls públics sense carasses, sense màscares, com si diguérem. Per tant, m'ho hem anat quasi 500 anys darrere i ja estem encara en el 1797. 1862. En el llibre de Bandos, en el seu article número 27, ja es parla dels enmantats, que nosaltres diem amantats. Per tant, 1636, 1797, 1862. Al 1902 van haver unes ordenances municipals de policia urbana i rural per al règim de dicha villa, és a dir, païri. Consiguérem que havia de fer la policia o una cosa així, no, la guàrdia urbana, on ja queden incloses les festes de Nadal. 1979, això ja mos sona més, any de recuperació de les festes d'hivern. 1980, 1981, ja tenim de nou enfarinats. I el 2018. Què hem d'aprendre el 2018? Que cada, ja sabeu com opinem des de la taula de festes d'hivern, o en cas en concret el meu germà i el meu, independentment de la manera que pensem, tots hauríem d'anar en una mateixa direcció, perquè això és el que en principi creem a nosaltres que ens fa poble. Per tant, independentment de les característiques que tinguem, per favor, tots a una. I el 2018 podia ser un any, igual que hem dit totes les xifres, el 2018 podia ser l'any que cada un de nosaltres farà un pas endavant per aquesta festa d'hivern. I com no, el 2018 és l'any que recordarem, però volem fer-ho des de l'alegria a la taula de les festes d'hivern a Ramon Mira. Bona nit. Jo també sabeu que ho faig igual de breu que la resta. Gràcies, pregoneres, enhorabona. Gràcies també i bona nit al regidor, a Lluís Vi, senyor alcalde Rafa Serralta, a tots els que estem ací, al president de l'Associació de Reis Mags, i a tots i a Ibi en general. A mi el que m'agrada d'aquestes nits és perquè jo farà dues o tres setmanes vaig començar a preparar el discurs i em posa a parlar en... Vas parlant amb gent i al final dius, xe, tenia jo preparat, no em val. L'altre dia parlava en una persona i em diu, tu saps que fa molts anys als tapats se'ls coneixia com màscares? I jo, no, no ho sabia. Màscares, o com diem en Ibi, màixcares. I dic, molt bé, m'agrada, m'agrada. Trobo una altra persona i em diu, tu saps que el ball del trompot se li coneixia com el ball de l'espill? I dic, sabia que una de les passades del trompot se li diria com a espill. I hi havia gent que li diria aixina. I són coses que vas aprenent de les converses que tens últimament amb persones i a mi això em fa molt goig que seguim aprenent, en farina t'arriba a l'edició número 15, recordem que és una, com li agrada dir al meu germà, és una feina de moltes persones, totes de la mateixa sintonia, que és fer poble. I veus com van sorprenent-te, sorprenent-te, sorprenent-te. I una també em contava l'altre dia, em contava una persona. Jo quan era xicoteta, és que a mi, la frase la considero molt bona, a mi les festes d'hivern em connecten amb els meus ancestros, amb els meus avantpassats. I va dir, que bona la frase. I, deia, i jo me'n recordava quan jo era xicoteta i menuda i li preguntava, crec que em va dir a ma mare, això de les festes d'hivern està molt bé, però quan ho tornaran a fer? Quan ho tornaran a fer? Perquè en eixos anys, en eixos anys, no es feia. Això m'ho va contar una anècdota d'una persona que està ací, que és Nieves, que és professora de la meva filla. I jo, sentint eixes coses, jo dic, ja que tenim unes festes consolidades, consolidades, per què no tots els que estem avui, ven el gran esforç que fan els casats, per què no avui quan arribem a casa pillem un paperet i convencem a un fadrí? Uno. Si cada un de nosaltres convenç a un fadrí, l'any que ve
no cabríem en el poliesportiu. No som capaços, entre tots, les circumstàncies de la vida, cau és fill del seu temps, cada volta s'estudia més fora i tal, no som capaços, segur que serem capaços per l'any que ve, de tindre un grup de fadrins només convencent-ne uno de, per cada deu que som així, convencem a uno, ja entendríem. Sinó que és un repte que vull llançar. Per què? Perquè jo vaig eixir de Serrat, de la cançó ixa que dia fa 20 anys que tinc 20 anys, però a mi em passa quasi per l'estil, i fa 20 anys vaig eixir de fadrí, enguany, igual que fa 20 anys que sóc assessor de les festes d'hivern. I li pegue voltes, li faig voltes i dic, el tema dels fadrins em preocupa, així que vos he fet aquesta reflexió. Si en convencem a uno, de cada 10 que estem així, en convencem a uno, tenim fadrins fins i tot per a molts anys. Poca cosa més, recuperem aquest esperit de quan la fàbrica Pallà tancava pronte l'horari dels dies de ball perquè la gent poguera arribar a l'hora. Recuperem l'esperit de quan les empreses que després de la fàbrica Pallà, com ells ho fan, ells també ho van fer perquè tots puguem tindre unes festes d'hivern ben vives i climatològicament gelaetes, però ben calentetes de cor. Bona nit i bones festes. Fa 20 anys que tinc 27 anys. Bueno, primer que res, antes de començar, vull donar l'enhorabona. Vull donar l'enhorabona a Sarri. Per què? Perquè se li ha atorgat des de l'Ajuntament d'IBI el reconeixement institucional del 6 de gener en la categoria de mig ambient. Enhorabona a Sarri. Imagina que estarà a baix. No sé si estarà aquí, estarà a baix. Enhorabona. Crec que és un bon dia per anomenar-lo, perquè me recordo que l'any passat van recordar el reconeixement dels germans Asensi. Bueno, bona nit, com ha dit, moltes gràcies per estar avui ací acompanyant a les pregoneres i també per acompanyar-nos a tots nosaltres en la presentació de la revista Enfarina. L'hivern ens porta la més genuïna senyal d'identitat del nostre poble, són les nostres festes d'hivern. És un tresor únic que abracem amb orgull i que omple els nostres carrers de música, de farina, de color i de somriures i somnis d'Orient. I és que ahir, abans de les primeres cançons de Nadal, sonen acords de xaramites i tabals. Abans de prendre el raïm, veiem la villanera i jo, en aquest cas, la Coteta Enganyà, que crec que és la que quasi en sé al 100%. Abans d'escriure la carta als Reis Mags, cedirem l'alcaldia per un temps, no massa temps, a aquests enfarinats que estan bojos i que posen el nou ordre i la justícia nova. I la seva bogeria arriba a milers i milers de cases de tot el món. Els amantats, els enfarinats, l'oposició, la rondalla, els xaramites i els estabaders de Castellvermell, els fadrins i els casats, els tapats, el grup de danses, les vestidores, les pentinadores, les maquilladores, l'Herald, els Reis Magos. Tots ells són protagonistes d'este meravellós puzzle en el que les peces s'encaixen gràcies a la labor i el treball de la taula d'hivern de l'Associació de Reis Mags i també dels paqueteros. Moltes gràcies a tots els que feu possible esta festa. Cuidem-la amb estima, abriguem els seus protagonistes i siguem partícipes de la seva màgia. I esquem al carrer a viure-la, a disfrutar-la i animem a xicoteig a conèixer-la i aixina es deixarem amar-la. I com sempre, donem les gràcies i la benvinguda a Reis Mags d'Orient perquè satisfaguen, perquè seguisquen portant-se també en este poble que tant es vol i tant li deu. Moltes gràcies, bona nit i bones festes a tots. Disposar de la guia de mà per atendre dia a dia la quantitat d'actes que comencen a partir d'avui. El que he dit abans, que disfruteu molt de les festes d'hivern i anem a fer tots força. També sabem que Ramon des de dalt està espentant-nos molt i que l'any passat a mi em va ajudar moltíssim a amar aquesta festa.
en lo qual, pues, en la medida que puguem, anem a fer la festa més gran si ja no ho és. Així que bona nit a tots i disfruteu.